Antiu que aquest podrà ser gironesos. Perché erano a Scivau su Magna de Valeggio. Che non abbiamo mai redotto su Emma che no, Presque que herete que el sundur a la vez. Ah ouais? ¿Quién se pasaba que no? Sundur eu m'aixam vestia més que d'entrau de 100 mestres que hi ha un carrotia que s'apera e hi ha diamants a cap a tal cruzar e per si è carrotia que hi ha un mestre carrotia que n'hi era ple que li ha manubro mi de coge que li ha manubro i jo cap a res s'era quarzo i diamant que eren partiti a la vez no dies cap a res més. ¿En cario tornar a botar o? Oi, calia canviar la curro, no? Tornar... Era bona, però... Que era en pla villar i més aigua que vemo que l'havies que tot... Que marxava amb l'aigua, però... Tant un... Que marxava a la babu? Oi? A veure què... Que era trempat, ¿sabes? Oi, trempat. Am treballat, això que jo tot de manubros, i si jo pla de manubros, un cop a l'altre no atrapaves tu sempre. E a Querol era 21? Oui, el 21 era rujo, a baix. E que em trobessin millor que acabessin de vagar a mi, no? Ma illa, com aquí que em trobessin, havia que ser que respectem uns carrotiers de plom, de sec, pof, per res. Home, és que era danyerosa que no. Hi havia xantiats que hauria que era anglesa de s'enteny la gent encara no... E per això, io si parla aquí. I ara me pot estar amarrat i la gent, I hi ha un carro de la pressa que caic, que està ensortint. Volem tornar a mirar, tot tornar a dormir, Que era trop pregun o què? I això unes pilles de tengue, més que eren un mandi que tenien que hi havia ploma tots els mesos, tot, pillia que petec. Que em peta pe, com l'on diu. Lo rebaixa.